Tom? Esteu cansats? No, perquè estarem aquí 6 horetes més, eh? Jo parlaré 6 hores ara. No, no, és una broma. Un cop més, bona tarda. Jo sóc en Màrius Danescu. I vinc de Romania. Segur que tots n'heu sentit a parlar d'alguna forma o una altra, oi? Sí? Bé. Estem aquí amb el nostre equip i ens agradaria en primer lloc donar-vos les gràcies a tots, a tot l'equip de Catalunya, per la càlida benvinguda, donar-vos les gràcies per aquesta oportunitat. És un honor per nosaltres ser aquí amb vosaltres que sou doncs, professors i representants del Departament Jurídic. I veureu durant la meva presentació que som una miqueta diferents a vosaltres i per nosaltres és una experiència molt bona. Qui som i d'on venim? Som una escola secundària, es diu Gorgi Teka, i venim d'una ciutat força gran de Romania, es diu Craiova i està al sud del país. I tenim un paisatge similar a la Bulgària, tenim veïns com Sèrbia i Bulgària, perquè veieu una miqueta on som. Aquesta és una escola amb equipaments moderns, 20 classes, projectors, reproductors de DVD, tot el necessari, més de 40 professors i ajudants. Però el més important és que oferim educació de qualitat a més de 1.400 persones i hem guanyat més de 1.400 premis a nivell nacional i internacional. Els nostres estudiants participen en moltes activitats curriculars i extracurriculars, els ajuden a socialitzar amb altres nens i la major part d'aquesta informació la podeu trobar també a la nostra pàgina web. Però per què aquesta escola en un projecte amb presons, amb centres penitenciaris? Per respondre a això, jo i la senyora Camela, que és la directora de l'escola, ens estem molt interessats a donar una oportunitat i donar també potser una segona oportunitat a les persones que estan a la presó i que no tenen aquesta llibertat per estudiar, perquè heu de saber que a Romania la situació no és tan, per dir-ho així, senzilla com la d'aquí, des del meu punt de vista. Aquí teniu un sistema perfecte, per mi, que funciona dia a dia, que millora dia a dia i pels parlaments oficials i les presentacions que heu fet he entès que sempre esteu intentant millorar el currículum i totes les activitats. Nosaltres estem a l'inici, bàsicament, de tot això. Tothom que pugui ajudar és benvingut. Tota ajuda és benvinguda perquè estem millorant la nostra pròpia perspectiva i el nostre país. Per això vam fundar l'associació Gorgi Teka, que és una ONG, bàsicament, que ens va donar la possibilitat de formar part d'aquest projecte. Vam associar-nos per promoure els valors democràtics i els valors culturals universals en els joves romanesos i en l'espai europeu. I els objectius principals són la contribució al respecte pels drets humans i dels ciutadans, tal com es proclamen els tractats internacionals, inicia un projecte de desenvolupament i de millora de les escoles, millora la relació entre la nostra escola i altres organitzacions. I també un dels motius principals pels quals existeix l'organització és per poder participar en aquest projecte europeu i millorar el sistema educatiu en general a Romania, perquè necessitem millores, puc dir-ho ben tranquil·lament. Gràcies a aquesta associació hem participat en campanyes per informar els ciutadans sobre el paper de l'educació en les vides dels nens i els pares. I aquest és un altre camp important que hem tractat, la relació també entre els reclusos i les seves famílies.
després ho veurem. Editar i imprimir publicacions, crear programes de televisió i ràdio, crear pàgines web en funció del tema del projecte, organitzar seminaris, simposis, sessions de formació i moltes activitats extracurriculars durant el projecte europeu i mostrar suport per als professors i als estudiants de l'escola amb resultats excel·lents en les activitats escolars. Així és com vam entrar al projecte, aquest projecte Second Chance, juntament amb els nostres altres països col·laboradors. Volíem oferir una millor educació als reclusos i nosaltres com a associació vam aconseguir formar un grup de persones joves en presons juvenils, que de fet avui dia és més aviat un centre de detenció, i desenvolupar diverses activitats extracurriculars. Per això vam establir una associació molt sòlida amb la presó juvenil de Craiova, a Romania, que és una institució especialitzada en la reintegració social dels joves, sobretot joves i dones. Aquests reclusos fan un programa de formació educatiu i de formació professional molt intens a l'escola en funció de les seves necessitats i també altres programes de reinserció. De fet, el sistema educatiu a la presó a Romania no és gaire diferent del vostre. L'educació formal es du a terme, per exemple, per a la presó amb la que ens vam associar, aquesta penitenciaria juvenil. L'educació formal es du a terme a través d'escoles professionals especials o l'Escola Professional Especial de Craiova. És una institució subordinada directament al Ministeri d'Educació i funciona com qualsevol altra escola normal, però simplement està dins del centre penitenciari. Inclou l'educació formal, primària, secundària i batxillerat. A Romania el sistema educatiu i l'educació és obligatòria fins al 10è curs i a la presó el sistema és el mateix. Per exemple, ara al centre penitenciari de Craiova s'inclou un número total de 476 estudiants que van a les classes, de 276 estudiants. I l'educació normal és lineal, malauradament. Com ho puc explicar això? No hi ha... Els reclusos i els joves especialment no els atrauen a l'escola normal perquè els professors ensenyen també en altres escoles regulars i el fet que no treballen només a la presó sinó que treballen també a les escoles normals potser és quelcom subjectiu meu, però veig que la dedicació no és la mateixa i per això necessitàvem una altra cosa per poder compensar tot això i així és com vam pensar que ho compensaríem amb les activitats extracurriculars i les coses que podem afegir com a valor afegit al procés d'aprenentatge. Per això la nostra associació, durant el projecte Second Chance, està intentant fer una passa endavant en la reinserció social dels reclusos, perquè podem treballar en això. I aquest també és el motiu pel que vam seleccionar totes aquestes activitats. Vam seleccionar activitats culturals organitzades per aprendre la cultura i les tradicions del país, perquè molts dels reclusos joves que estan en el centre de detenció provenen de famílies separades, entorns difícils i també d'un nivell cultural i d'aprenentatge molt baix. Per tant, aquesta és una molt bona oportunitat. I
també volíem donar l'oportunitat als estudiants, als reclusos, de vendre els seus projectes per poder finançar les seves necessitats i les del centre penitenciari, preparar pòsters, vídeos, flyers amb les diferents ONGs per poder publicar totes aquestes activitats, per produir o per conscienciar sobre aquests temes. Canvis que es van dur a terme amb aquest projecte i que es duran a terme en el futur també, fins al final del projecte. Jo he de dir que a través d'aquestes activitats vam aconseguir conscienciar la societat civil pel que fa als reclusos, especialment als joves, perquè a Romania és un problema molt gran. Potser en els vostres països també, però a Romania especialment. Un cop has estat a la presó, diria que ets com un reclus de per vida. Si surts fora, tens com un segell aquí al front que diu que vas ser un reclus i ja està, no tens contactes, no pots aconseguir un lloc de treball. Des del nostre punt de vista com a institució, aquest és el tema i és la direcció que hem de seguir per poder millorar aquesta situació. També a través de les reunions públiques, seminaris i aparicions vam augmentar la confiança dels reclusos i creiem que és molt important perquè ells són joves i tenen l'oportunitat de la rehabilitació i la reinserció social si fem quelcom per ells i amb ells. Preparant i distribuint materials, flyers a les diferents ONGs i al directorat i a l'inspectorat de les escoles estem millorant la rehabilitació i la reinserció dels presos, dels reclusos a la societat. Ara us donaré alguns exemples d'una o dues activitats que hem dut a terme amb ells. Activitats culturals, per exemple, a la Fira de Santa Clau, sembla senzill i és pels vols de Nadal, juntament amb els professors i els instructors, els reclusos, els reclusos joves havien de crear decoracions per l'arbre de Nadal per celebrar el Nadal. Però per celebrar el Nadal com? Celebrar el Nadal juntament amb els estudiants de les altres escoles, amb 1.000 estudiants per estar en aquest entorn amb ells i poder vendre els seus productes per finançar les seves necessitats i poder comprendre com és la vida escolar normal fora de la presó. També, bé, això ho vam publicar a tot arreu, a les xarxes socials, als mitjans de comunicació, i això és increïble. Per què ho dic? Perquè els primers que es van posar en contacte amb els reclusos, de fet vam treure els reclusos del centre penitenciari i els vam portar a la nostra escola d'educació secundària, els vam integrar amb els nens de l'escola, amb els pares i amb les persones, amb els mitjans, i els primers que van parlar amb els reclusos i que van entrar en contacte van ser els pares dels estudiants normals de la nostra escola. Així que l'impacte per ells va ser enorme. Es van sentir importants, que algú doncs, es fixava en ells, que es tenia en compte la seva feina, que es valorava. I crec que vam tenir molt d'èxit en aquest tema. Una altra activitat i una celebració important per nosaltres és el 1 de març. És un símbol de la primavera. Cada home regala un símbol de la primavera a una dona. I també és el Dia Internacional de la Dona, el 1 de març. I també doncs, fem una celebració, la de les fantasies de la primavera. I juntament amb els instructors, els reclusos van crear aquests objectes, aquest és el racó on els tenim posats i també van poder vendre aquests productes i finançar les seves necessitats immediates perquè no hi ha gaires diners. També organitzem concursos culinaris amb productes culinaris nacionals. Ells cuinen amb els estudiants de la nostra escola i podíem vendre també els productes i també vam organitzar tòmboles
I també participaran i van participar a la festa de final de curs amb els nostres estudiants doncs, cantant i fent diferents representacions. Com comentava, tots els productes que venen serveixen per aconseguir diners, per donar-nos la possibilitat de finançar les seves necessitats immediates i també hem organitzat i organitzarem molts seminaris amb diferents ONGs i institucions perquè el que volem fer, de fet, és realment ajudar-los quan surtin de la presó perquè puguin tenir una oportunitat de reinserció i rehabilitació. I com pensem que es pot fer això? Això es pot fer, per exemple, si ells troben, en primer lloc, una feina. Això ho farem, farem seminaris i reunions individualment en diferents ONGs i autoritats locals per poder trobar, per exemple, doncs, per al nostre grup Diana de 12 persones amb qui treballem, doncs, per trobar-los llocs de treball a la finalització d'aquests projectes. Sembla difícil, però ho farem i n'estic segur. I també moltes activitats per difondre-ho als mitjans locals. Per nosaltres és molt important perquè ser una escola normal o usual i formar part d'aquest projecte Second Chance, això ens dona l'oportunitat al nostre país i a la nostra localitat de fer les coses millor. N'estic segur. I creiem que totes aquestes activitats milloraran el nivell educatiu dels nostres reclusos i també oferim una perspectiva diferent de les seves vides. Millorem la seva comunicació amb altres persones i els ajudem a superar certes barreres socials. També compartir l'experiència amb els altres països implicats en el projecte és beneficiós per als nostres estudiants. Els reclusos entenen que hi ha altres persones amb problemes similars als seus i que comunicant amb els altres poden comprendre el sistema de presons des d'un altre punt de vista, el sistema penitenciari. I el nostre principal propòsit és ajudar-los amb la seva rehabilitació i la seva reinserció en la societat. Finalment, m'agradaria llegir una cita que ens va guiar i que ens guiarà fins al final del projecte. I així és com ens agradaria que tots els reclusos de Romania se sentissin. El passat no cal que sigui la teva presó. Tens quelcom a dir en el teu destí, tens quelcom a dir pel que fa a la teva vida i pots escollir el camí que esculls. Això és de Max Lucado. Moltes gràcies per la vostra atenció i us desitjo tots els èxits.